Penso que aquest document del Papa francès és un obsequi molt preuat que el Papa fa a les famílies i als matrimonis sobre la vida conjugal, sobre la família. Toca tots els aspectes, és com un tractat de butxaca sobre el matrimoni i la família. S'hi troba tot, pràcticament tot, no? I després amb un estil i amb una actitud, doncs, molt de comprensió, d'acolliment i de concebre el matrimoni com un procés. De fet, constatem que es casa poca gent, sí, i que es casa, en tot cas, molt tard, molt tard. És perquè no creuen el matrimoni, és perquè consideren que el matrimoni exigeix molt i no són capaços de donar tot el que el matrimoni exigeix, i per tant no volen començar una cosa que arribarà al fracàs, i com un pes gairebé insuportable. Ho diu també el Papa, certament, en la seva exhortació. I hauríem de presentar el matrimoni com quelcom que és joiós, que és tota una bona aventura, amb el bon sentit de la paraula, que és un entregar-se mútuament, que és un fer-se feliç mútuament un a l'altre, que és realitzar el seu creixement humà i espiritual, i que és un procés que s'ha d'anar fent, que mai arriba a la seva plenitud, però que és bonic i és joiós de poder-ho fer, d'ajudar-se mútuament, de tenir uns fills, d'educar-los, de poder contribuir a la societat. Són aspectes positius que en el matrimoni algunes vegades no s'han posat en relleu. Potser el que jo intento de fer és aplicar, si ara ens fixem concretament al capítol 8è, que és el que potser és una miqueta més complicat, aplicar el principi que el Papa es posa en l'Amoris Laetitia, aplicar-lo. I com s'aplica? Hi ha un principi de moral tradicional, que són les circumstàncies eximents i atenuants i eximents. Quan en una circumstància concreta es donen unes circumstàncies atenuants o eximents, fan que aquell acte que objectivament és greu, moralment parlant, pot ser que subjectivament no sigui greu, i per tant no hi hagi culpabilitat greu. I per tant, com diu el Papa, doncs pot estar en gràcia de Déu, pot estimar, pot créixer en l'amor i en la vida cristiana, i pot ser ajudada per l'Església, aquesta persona o aquestes persones. Fins i tot, amb una nota, diu, amb els sanaments. El Papa no parla de categories, sinó que parla de persones. Per tant, podem dir, els divorciats i donats a casar no poden rebre el sanament de la confessió i de la comunió. Però és que no parla de categories, parla de persones concretes, i aquí ve el discerniment de cada persona. Per tant, no és es pot o no es pot, depèn de la persona, depèn de les situacions, depèn del discerniment, en consciència, davant de Déu, en el fur intern, amb l'ajuda d'un sacerdot. Tot això és un procés dinàmic, procés obert, que no queda tancat mai. I en el fons, l'eix d'aquest document del Papa és, fonamentalment, més de parlar de l'amor i de parlar de tants aspectes de la convivència conjugal, dels fills, dels avis, de la mort, de la vida, del fracàs, de tantes coses, de l'educació dels fills, moltíssimes coses, però hi ha un aspecte important que és que l'eix d'aquest document és la integració dels cristians a la comunitat cristiana. De tots, però també dels divorciats i tornats a casar, civilment. Que han vist l'actitud, una actitud, perquè tot es pot veure de manera d'una altra. L'actitud és l'actitud de veure tot lo positiu, de veure aquest procés de vida. Penso que una de les coses noves que el Papa posa a l'Església és que la vida cristiana és un procés. Això ho hem dit, potser moltes vegades, però ell ho accentua. És un procés. És un procés que no arriba fins al cel, diríem, està complert. Podem fixar-nos en el que encara no funciona, no va bé, però podem fixar-nos en el que ja funciona i va bé i va creixent. Aquesta segona actitud és la millor, perquè és la que pot arrastrar més cap a nostre Senyor i també assumir fins i tot els sacrificis que comporta un amor autèntic. Però l'amor autèntic demana sempre morir una miqueta un mateix perquè l'altre visqui, és a dir, anar donant vida a l'altre, i per tant això sempre és una miqueta laboriós. El que passa és que si es fa per amor, doncs no costa tant i es pot fer. Sí, m'ha dolgut sempre molt això, no? Vaja, he quedat, doncs, molt impressionat negativament. Negativament, els cardenals hem d'ajudar el Papa al seu ministeri, per això també ens nomena cardenals, no per posar-li dificultats. I per tant, doncs, i si algú té alguna cosa, sempre pot parlar amb el Papa. I sempre, fins i tot, si pot escriure una carta, però no publicar-la. No publicar-la. No.
té dret també a comunicar-se amb el papa i dir-li també algunes coses que pensi que potser doncs convé que es posi en relleu, el que sigui, sempre, això sí, perquè amb aquesta caritat cristiana això forma part de la vida cristiana i vaja, de la missió inclús que el cardenal té de buscar el bé de l'Església servint al papa i servint-lo amb autenticitat i veritat, però no amb aquest mètode, ni molt menys. No ha sigut ben rebuda, no ha sigut ben rebuda i el mètode no ha sigut ben rebut. La carta tampoc, però vull dir el mètode també. Dos vegades el Catecisme de l'Església Catòlica explicita aquest principi de les circumstàncies atenuants i eximents. Això és important. Això és un principi tradicional de l'Església, de la moral cristiana. No hi ha un canvi doctrinal. No hi ha un canvi doctrinal. Ja ho deia Joan Pau II, s'ha d'examinar situació per situació. I doncs hi ha situacions que objectivament és greu, moralment parlant, però subjectivament no. I llavors el papa té, no es pot dir ja, una frase forta, fortíssima, ja no es pot dir que tots els que estan en aquesta situació irregular estiguin en pecat mortal i privats de la gràcia. Això, com tampoc, també diu el papa, que no es pot condemnar amb la lògica de l'Evangeli per sempre. Sí, no hi ha hagut tampoc un contingut, una objecció objectiva. Dubtes, bueno, diguin què. Sí, es pot o no es pot aplicar aquest principi en aquest cas concret dels divorciats, sí o no? Aquesta és una qüestió, perquè aquest és el gran argument. Aquest és el gran argument. Això ja va sortir, aquest argument, me recordo, a l'assemblea del 2014, ja es parlava, aquelles escletxes que anaven sortint una miqueta, una era aquesta, no? D'aplicar aquesta doctrina moral de les causes o de les circumstàncies o de les atenuants i eximents en aquests casos concrets, no? Jo penso que en el fons aniran descobrint de que diu la doctrina de l'Església, l'aplica en aquest cas concret, i subratlla quelcom que sempre s'ha dit, que és la importància de cada persona, de cada situació i de la consciència davant de Déu, de la consciència de internis nemo judicat, ni l'Església, només Déu nostre Senyor. En el fons serem jutjats també nosaltres per la consciència també, perquè en definitiva és el que Déu nostre ens ha donat. Bueno, els estudis dels tècnics, dels especialistes, que aniran, doncs, degetant aquests continguts de la doctrina que ell ha assentat en aquesta Amoris Laetitia, que no és un document purament pastoral, també té un contingut doctrinal, és un magisteri, magisteri ordinari no definitiu, però un magisteri. Schönborn, el cardenal de Viena, al presentar aquest document, ha dit en algunes ocasions que, esclar, en definitiva, aquest document, el magisteri precedent dels papes precedents sobre el matrimoni i la família, s'ha dirigit també a la llum d'aquest nou magisteri, d'aquest magisteri del papa francès, com doncs, el Concili de Nicea se n'està que llegir a la llum del Concili de Constantinople i el Concili Vaticà primer s'ha dirigit a la llum del Concili Vaticà II. En què consisteix la consciència? Quin és el paper de la consciència? Aplicar estrictament doncs, la norma? O si hi ha dificultat d'encaix entre una situació concreta i la norma, aquí té que entrar la consciència davant de Déu, ben formada, certament, però sempre la consciència. S'ha d'estar ben formada, s'ha de formar, és una responsabilitat que tenim. Però és la consciència, és la consciència. I per tant, és l'última norma pràctica, pròxima d'actuació nostra, no? I quan hi ha aquestes dificultats, quan no s'arriba a una situació de matrimoni com Déu nostre Senyor vol i desitja, aquí entren unes dificultats de l'aplicació de la norma amb la situació concreta de cada persona. Però això tot depèn de què? Depèn de la consciència i depèn d'un discerniment, d'un procés, que no és un acte, sinó que és molt més llarg, obert sempre a un major creixement, en què amb l'ajut d'un sacerdot, amb l'ajut d'un sacerdot, no supleix la consciència de l'interessat, amb l'ajut d'un sacerdot en fur intern, davant de Déu, amb la doctrina de l'Església, tinguent-la molt present i les orientacions que el bisbe pugui donar, arribi aquest germà nostre en consciència que hi ha unes circumstàncies o no eximents o atenuants. I per tant, pot arribar o no pot arribar a poder participar en la comunió.
Discerniment que demana un procés de discerniment, que demana una conversió, que demana puresa d'intenció, que demana humilitat, que demana reconèixer la seva situació objectivament, que no és d'acord amb el que Déu Nostre Senyor vol sobre el matrimoni. Tot això, no plantejar el seu cas com l'ideal, això aquest no és apte per això, ja es veuria, sinó que demana aquesta cosa, per tant, però sempre demana també al sacerdot que fa aquest acompanyament a ser molt, molt respectuós de la consciència. Aquí sorgeix un principi importantíssim per la pastoral, que la pastoral, aquesta dimensió de la personalització de les persones concretes, hi han dues situacions que objectivament són iguals, però que conegudes bé a fons i en la seva subjectivitat, veus que encara que siguin objectivament iguals i demanin una cosa, a un se li pugui dir pastoralment sí i a l'altre pastoralment no. Clar, això crea un problema molt gran pel pastor, perquè hi ha el greuge comparatiu. Però és que la pastoral és això, atendre les persones, no a situacions objectives, només. Sí, però no només, hi ha el subjectiu també. És la personalització, perquè Déu salva les persones concretes, persones, no ens salva sí a tots, universal, però personal a cada persona. I és portar en aquest camp. És que això de la consciència estava molt oblidat, perquè fixi una cosa, nosaltres donem la comunió. Esclar, donem la comunió, perquè hi ha una presumpció que en l'Església l'important és la consciència i el que ve deu estar preparat per combregar. No li demanem la partida de baptisme, no li demanem si s'ha confessat. Li donem la comunió, li donem la comunió, que és molt important, la comunió, el cos i la sang de Crist. Per què? Perquè en l'Església, si no funciona la consciència, què fem? Un teatre. L'aplicació d'aquesta exhortació apostòlica demana molts documents. Per exemple, tota la pastoral familiar, la prematrimonial, aquí demana unes orientacions, potser no totalment diferents, però certament renovades, i aquí demana tot un esforç, és que aquest document sobre el matrimoni i la família, esclar, podem reduir el que hem de procurar evitar, no? Per això dic jo en el meu llibre també que abans d'arribar al capítol 8è convé llegir tots els altres capítols, perquè tampoc l'entendríem. I segona, si nosaltres apliquem tots els altres capítols, hi haurà menys problemes de divorciats. I no perquè tinguem un problema, doncs diríem, eclesial, moral, no, no. Perquè si hi ha menys divorciats, això va en bé, va en favor i en bé de les persones, dels esposos, dels fills sobretot, de les famílies més amples, de la societat i de l'Església.